Una acció tan senzilla com és omplir la banyera d'aigua a Sant Celoni es converteix en un problema. L'aigua surt tèrbola, amb color de xocolata i fa pudor. Segons les anàlisis bacteriològiques que diàriament fa l'Ajuntament, l'aigua és potable perquè no conté matèries fecals ni orgàniques, però els veïns no se'n refien. Els problemes que em comporta això del problema d'aquesta aigua d'aquí a Sant Celoni són aquests, en què, per exemple, m'estic trobant que a l'hora de cuinar no es pot cuinar perquè està molt mal estat l'aigua, fa bastanta mala olor, però bastanta mala olor. A part de fer mala olor, el que té és el problema que te vas allà, te dutxes o alguna cosa, el problema més gros que et trobes és que una vegada has acabat de dutxar-te feies tanta pudor com, per exemple, abans de dutxar-te, no? El problema rau en la poca aigua que l'estiu porta a la conca del Tordera i que per filtració alimenta els pous de captació de la Batllòria. El fet que la conca estigui plena de ferro manganès provoca que els pous en captin les seves partícules que, barrejades amb el clor, precipiten en forma d'òxid i donen a l'aigua aquest color característic. L'aigua, però, no porta metalls pesants com mercuri, plom o cadmi, segons el Departament de Sanitat de la Generalitat. L'alcalde de Sant Celoni ha dictat un ban per tranquil·litzar la població i apunta una possible solució. Els problemes d'aigua a Sant Celoni es poden eliminar primer amb l'aigua que tenim construint una estació potabilitzadora per garantir la qualitat de l'aigua i segurament a la llarga portant aigua d'algun altre lloc per garantir també la quantitat d'aigua. Alguns establiments públics, com bars i restaurants, han de comprar aigua embotellada per cuinar i això suposa un perjudici econòmic.